L'Hospitalet compta des del desembre amb un servei d'acollida de 8 a 9 del matí per donar resposta als pares que treballen i necessiten deixar els nens abans d'entrar a l'escola. Tot i que en un primer moment es van interessar una trentena de famílies en aquest servei, actualment l'aula d'acollida l'utilitzen només uns 5 o 6 nens. D'aquells 30 pares que estaven interessats, que nosaltres teníem les enquestes, resulta que només se'n van quedar dos al mes de desembre. O sigui que aquella enquesta no va ser prou clara amb els pares doncs, que volien fer, que tenien necessitat d'aquest servei. I clar, ens hem trobat doncs, bueno, que ara han anat pujant una mica més aquest nombre, però clar, vista la realitat doncs, de treball que hi ha, sembla que hagi d'anar en disminució i no en augment. Però bueno, esperem que vagi augmentant i això també dirà que doncs, els pares doncs, han trobat treball i tenen necessitat d'aquest servei. El servei d'acollida està ubicat al menjador escolar, molt a prop del CEIP Mestral, i compta amb una monitora que organitza les activitats que els nens fan durant l'hora que estan a l'aula. Actualment hi ha 4 nens fixos, 3 més que eventualment l'utilitzen, i està prevista la incorporació d'un nen més durant el mes de març. Uns números inferiors als esperats inicialment, però que són suficients perquè l'Ajuntament continuï apostant per aquest servei. Es va crear simplement per aquesta demanda que hi havia dels pares i que actualment no és tal. Però nosaltres continuarem donant aquest servei mentre es pugui mantenir, no? Mentre tinguem els nens. Una vegada no tinguem nens, evidentment no es pot continuar prestant aquest servei. L'aula d'acollida li costa a les famílies 2 euros al dia per cada nen. El servei depèn de la Regidoria de Cultura, la qual assumeix econòmicament la despesa de tenir un servei d'acollida amb una monitora durant aquesta hora del matí. No és un servei car, segons l'Ajuntament, que amb 10 nens cada dia cobriria les despeses.